Don Joan, la seva mèdula és obscura i el seu arrop fosforescent. Dins la tenebra fosc de vent palpa la llum a l'aventura i tota carn és claror dura on es clivella el seu turment. Escriu estrofes de cement en murs de sang que transfigura. La vida viu extasiada i ell amb el glavi impietós d'arcàngel foll cerca redós amb aleteig de carn alçada per un sender vertiginós al paradís sense arribada.